aquest edifici d'Osonament sempre té les portes obertes a tothom. És un entorn on a l'any hi passen 1.500 persones per rebre els nostres serveis. Volem ser sempre a la comunitat, ho diem, i forma part del nostre ADN, ser presents a la comunitat. Tenim molts valors conjunts, Osonament i Òmnium. Nosaltres, des de fa molts anys que formem part també d'aquest cens d'entitats que defensen la llengua catalana, ens comprometem cada any uns objectius de posar-los a dintre la nostra entitat en defensa de la llengua, en una memòria anual i moltes altres lluites que compartim conjuntament. I, per tant, gràcies i felicitats a Òmnium per aquest aniversari. Òmnium, avui celebrem els 60 anys a nivell nacional, els 50 anys a Osona, amb tots els actes que anem fent continuadament, com ahir vam estar a Elna, com abans d'ahir vam estar a la plaça Major amb un acte de reconeixement, d'acostament als represaliats, i que estarem sempre al seu costat. Persistirem, seguirem fins al final, amb tot el que això comporta, evidentment al costat de la llengua, defensarem la llengua en tot moment, la cultura, i evidentment no deixa ser tot això també un preludi de la marxa dels biguetans que estem preparant ja fa uns dies i que estarà molt a prop de fer costat als represaliats. Us recordem els actes que fem aquest any celebrant els 50 anys d'Òmnium, Osona. El vam començar al març d'aquest any i fins al març del 2022. També estem fent un llibre on explica la història dels 50 anys d'Òmnium i una exposició que potser més endavant us l'acabem d'explicar, que és la Paraula del Poble. Però nosaltres sí que havíem pensat fer un acte a nivell nacional, que és la Junta Nacional d'Òmnium que vindria a Osona. Estem parlant d'unes 300-400 persones. Després un acte també a nivell de juntes, que és la que de reconeixement a les juntes que ens han precedit i els presidents. També faríem un acte per reconeixement a totes les entitats que col·laboren amb nosaltres, un acte per als socis, similar a aquell que dèiem que havíem fet anys enrere, i un acte llavors de cloenda, que seria un acte central, també potser això ja seria cap al març del 2022. Òmnium Osona, amb aquest 50è aniversari, ha volgut que la creació artística hi fos present amb dues obres de mirada distinta. Aprofitarem també la vinentesa de presentar les obres per presentar unes píndoles de natura a través d'unes fitxes d'observació de natura. Aquestes fitxes ens les han ajudades a fer l'Edgar Alarcón amb les fotografies. Versaran sobre geologia i boscos, i cada una d'elles apareixerà en els nostres butlletins paulatinament. Vaig pensar que havia de treballar amb terres naturals, sense esmalts, que parlessin del territori, perquè la comarca està formada per molts tipus de terres, molts tipus de gent, moltes poblacions i ciutats, i per això s'anomena estrats, perquè vaig triar 5 fangs diferents, que volien dir les 5 dècades d'Òmnium, que unides doncs formen una peça, no? Que això també vol dir l'unió de tothom que treballa i que segueix Òmnium. Després també la forma del vol és perquè pot anar creixent constantment, no? I és una peça d'oferiment, és una forma d'oferiment i de compartir. Els hi vaig poder fer aquesta peça que representa una alzina amb els seus 50 anys, que de la mateixa manera que Òmnium pot continuar creixent i serà una cosa que es manté viva. I finalment hi ha aquestes taques que es representen com els nusos de la veta de la fusta, que són diferents coses que ha passat a Òmnium, que marquen el passat, present i inclús el futur d'aquesta entitat que manté el territori, tant la llengua, i una mica és la idea aquesta de l'alzina també com a cosa nostrada d'Osona, la fusta, aquesta història nostra. Entenem que aquest 50 aniversari seguirem treballant per aquest repte, per compartir, per aquests futurs compartits que diem, que ens diu sempre el Jordi Cuixart, ara que el tenim més a prop aquí entre nosaltres, i seguirem aquesta estela de cohesió, d'estar junts, d'arribar allà on moltes vegades no hem arribat o on no hem estat. Això vol dir que entre tots farem que aquest 50 aniversari intentarem que sigui el més agradable, proper, reivindicatiu i, com diu el seu lema, la lluita continua.